Hola, benvinguts a la meva prestatgeria. Jo soc Marta i avui vos duc un vídeo molt superficial. Al meu germà li han manat aquest llibre en classe, L'últim vaixell, de Gemma Pasqual i Escrivà, i cada vegada que el veig al corredor, a la seva habitació, al menjador, em crida moltíssim l'atenció per la seva portada. És un llibre totalment blanc, amb uns gargots en negre, i ja està, és super simple i la veritat és que queda molt bé. Aleshores se m'ha corregut fer un top 5 de llibres que vaig comprar per la seva portada. Del qual us vull parlar és aquest, La llibreria ambulant, de Christopher Morley. És un llibre que vaig comprar exclusivament per la seva portada, he d'admetre-ho, però la veritat és que em va sorprendre la seva lectura perquè era molt divertit i estava molt interessant. Ens conta la història de Roger Mifflin, un llibreter ambulant que vol, jubilar-se i tornar a la seva ciutat natal, que és Brooklyn. Li traspassarà la llibreria ambulant a la senyoreta McGill, una dona que vol aprendre a ser llibreter ambulant, i arriben a un pacte. La senyoreta McGill durà amb la llibreria ambulant a Roger Mifflin a l'estació de tren més propera, a canvi que, durant el trajecte, Roger Mifflin li ensenya els trucs més importants per a ser bon llibreter ambulant a la senyoreta McGill. És l'estil propi de Christopher Morley, que són novel·les que et fan passar una bona estona i tenen un humor molt peculiar. El següent del qual vos vaig a parlar és aquest, La mujer que vivió un año en la cama. És un llibre d'estiu i me'l vaig comprar també per la seva portada perquè em va cridar molt l'atenció. Conta la història d'Eva, una dona d'edat mitjana que el dia que els seus fills superdotats se'n van a la universitat decideix clavar-se al llit i no tornar a eixir. No està cansada, no està malalta, simplement està farta de la rutina que té a la seva vida a casa. És una novel·la molt divertida, malgrat que l'humor és un humor anglès, aleshores hi ha vegades que amb la traducció no s'arriba a entendre molt bé, però és divertida. I és un llibre en el qual vaig pensar molt l'altre dia, el dijous 8 de març, perquè era un poc el precedent a la vaga que es va fer. Vol realitzar-se com a persona, vol dedicar temps a si mateixa. Una historia delirante y profunda sobre lo que sucede cuando alguien deja de ser lo que los demás desean que sea. És que em pareix una frase que resumeix tan bé el que es volia aconseguir amb la vaga de dones, de si nosaltres ens aturem, s'atura el món. Fa reflexionar perquè estàs pensant en quins motius han dut aquesta dona a fer el que està fent. És a dir, ella es clava al llit, està un any sencer al llit. Veus el xoc de rutines i com el marit no està acostumat a fer tot el que fa la dona. És un llibre de veritat molt xulo, et rius molt i a la vegada reflexiones moltíssim. Els següents són dos llibres, són del mateix autor, de Roald Dahl, i me'ls vaig comprar únicament per la seva enquadernació, és a dir, únicament per com estaven editats. Són aquests dos, són els dos, com he dit, de Roald Dahl. El primer és aquest, La Cata, i no sé si s'aprecia, però té l'enquadernació com de tela. Han estat il·lustrats. L'amfitrió fa una aposta amb un dels convidats per a veure si pot endevinar quin tipus de vi li està oferint. Són situacions molt surrealistes. I l'altre és aquest. Este també està il·lustrat, aquests dos personatges, el llibreter i la seva secretària, que treballen a una llibreria de llibres estranys. Comença dient que podries entrar a aquesta llibreria, endur-te un llibre i ells ni se n'assabentarien ni es preocuparien. Per què? Perquè diguem que la llibreria és com una tapadera per a un negoci que tenen molt més rendible. El següent i quart llibre que vaig comprar per la seva portada és aquest, Una cambra pròpia, de Virginia Woolf. No crec que s'apreci a la càmera, però el material de la portada és com una espècie de cartró molt suau. No sé, em va agradar molt el tacte, la combinació de colors està molt bé. I dic que ho vaig comprar per la seva portada perquè quan vaig anar a la llibreria tenia molt clar que volia llegir-me un llibre de Virginia Woolf. Aleshores vaig agafar els títols i em cridaren dos l'atenció, aquest
i el de la senyora Dalloway, que per cert el tinc pendent encara. És una recopilació d'una xarra que va donar Virginia Woolf. Molt en general aquest llibre parla del paper de la dona i la literatura, lo de la cambra pròpia, que va posant exemples d'escriptores que han sigut molt famoses després de la història i que han tingut obres que són clàssics i que potser no tenien les mateixes facilitats per escriure que els homes, en el sentit que a lo millor no tenien una cambra pròpia, un despatx, a lo millor ho havien de fer de manera molt interrompida perquè havien d'ocupar-se també de les tasques de casa, dels fills, del marit. Tenien poc de por en llegir-lo, que fora un llenguatge molt feixuc, un estil molt complicat. No és com si estigueres molt interessant en la teoria feminista i començares a llegir a Simone de Beauvoir, que pense que és molt més feixuc l'estil i molt més complicat per a començar. El número 5 i l'últim llibre que vaig comprar per la seva portada és aquest, Grandes polvos de la història, de José Ignacio de Arana. El que realment em va cridar l'atenció d'aquest llibre va ser el títol, Grandes polvos de la història. L'autor estava un dia en la cadena SER parlant del llibre i el títol em va cridar molt l'atenció, així que el vaig buscar i finalment vaig acabar comprant-lo. És un llibre molt peculiar perquè tracta de la sexualitat inserida en la història. Té com diferents capítols, parla per exemple de sants, de claustres medievals, parla de mites, per exemple, que potser no són veritat o sí que venen d'un fet verídic. Parla molt de la cort reial, per exemple, parla de reis d'Espanya que han tingut problemes, per exemple, de descendència, fills bords. Dit així, pot semblar que siga supercoent, però no, vull dir, és un estil que transmet molta seguretat en el sentit que saps que són fets verídics i que s'han comprovat i, no sé, són curiositats de la història i jo és que soc molt friqui d'aquest tipus de coses de la història. Són coses que no es donen als llibres de text i que, no sé, o sigui, és interessant llegir de tant en tant un llibre com aquest. I bo, fins ací el vídeo d'avui. Subscriviu-vos si vos ha agradat el vídeo, recomaneu el vídeo si creieu que a algú li pot agradar algun dels títols que he mencionat i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!